Benvingudes i benvinguts a l'Ebre Notícies. Les conseqüències que ens ha deixat el temporal. Les destrosses milionàries a les badies dels Alfacs. Els centenars de bous rescatats de les inundacions i la jove desapareguda a Tortosa són les notícies més importants d'aquest dijous 23 de gener. Després de la tempesta, torna la calma. Glòria ha marxat i ara és hora de fer el balanç i posar xifres a l'impacte que ha suposat de sud a nord les Terres de l'Ebre. La llevantada s'emporta 4 milions d'euros de pèrdues entre la producció del musclo i l'ostra i les afectacions de les estructures a la badia del Fangar i els Alfacs. L'Ajuntament de Deltebre ha fet una quantificació aproximada de 9,5 milions d'euros dels danys que ha patit el terme municipal. El consistori demanarà la declaració del terme municipal com zona afectada per una emergència de protecció civil. La ramaderia Fumador ha hagut de rescatar un centenar de bous de la finca de les Olles a l'Ampolla per les inundacions que ha causat la borrasca. El ramader Pedro Fumador assegura que, a no ser per la ràpida actuació feta, molts bous haurien mort ofegats. Una jove de 14 anys desapareix a Tortosa el 21 de gener. Els Mossos d'Esquadra demanen ajuda a la ciutadania a través de les xarxes socials per trobar la menor. Notícia d'última hora. Mor un pescador el dijous a la tarda a Calafat, a Ametlla de Mar. L'home s'ha vist sorprès per a una onada que l'ha fet caure al mar. Ha estat rescatat de l'aigua i portat a terra, on el personal sanitari no ha pogut reanimar-lo. La Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació. Fins al lloc dels fets s'hi ha desplaçat els bombers, la policia local de l'Ametlla i el Servei d'Emergències Mèdiques. El temporal Glòria ha suposat un punt i a part per a les Terres de l'Ebre i el Delta i ha deixat imatges d'un desastre natural mai vist. La magnitud de la devastació que ha provocat es pot constatar en aquest vídeo de canal del Terres de l'Ebre, enregistrat en dron per Josep Rollán, amb imatges que comparen l'abans i el després del pas de la llevantada i que els podem oferir en exclusiva. Thank you.
Glòria se'n va, s'acomiada i surt el sol. És hora de fer balanç, xifrar l'impacte que ha suposat de punta a punta territori en un temporal sense precedents. Glòria ha marxat. La petjada que ha deixat quedarà en alguns casos per sempre. Un temporal de manual, la tempesta perfecta. Neu, vent i sobretot ones i pluja que han desdibuixat el Delta amb un impacte ambiental i econòmic sense precedents. Al massís dels ports s'han acumulat més de 300 litres de precipitació. Per municipis destaquen els 315 d'Horta de Sant Joan, els 274 d'Aldover, els 260 de Tivissa o els 257 registrats a Ulldecona. A la regió d'emergències de les Terres de l'Ebre, els bombers de la Generalitat van fer des de l'inici del temporal 299 sortides. Els efectes al Delta són, òbviament, la màxima preocupació. Segons el balanç del Departament d'Agricultura, han quedat inundades 3.200 hectàrees de cultiu d'arròs, 2.500 al marge esquerre del riu Ebre i 800 al marge dret. A la badia del Fangar, 9 de les 77 batees que produeixen musclo i ostra han quedat destruïdes i 22 amb afectacions. Als Alfacs són 4 les instal·lacions afectades. Ahir vam poder comprovar en el vol que van fer amb el president la situació complexa que tenim. Per tant, tenim l'obligació d'actuar i això el temps dirà com podem actuar i de quina manera. Estem treballant en el tema de les bombes. Avui, precisament, han fet gestions i em sembla, si no tinc mala informació, que ja funcionen les dues bombes dels filtres verds, que no funcionaven, ja funcionen, per tant, ja començarem a traure aigua i, evidentment, també hem tingut converses aquest matí amb les comunitats de regants per a veure de quina manera podem alleugerir, diguem-ho així, la feina del buidatge de l'aigua del mar que ha entrat a dintre, però tant en els canals que ja estan projectats de desembassament, de quina manera l'administració podem ajudar a un dany que ells no són culpables i, en canvi, tenen l'obligació de netejar-ho i això encareix i això vol dir que hauran de treballar d'unes condicions molt diferents. Per tant, la primera obligació que ens marquem com a govern, com de quina manera podem ajudar. A més de la destrossa de camins rurals generalitzada, a l'altre extrem del territori, la neu que ha caigut a la Terra Alta ha enfonsat dos cobertes de granges i caldrà comprovar l'estat dels animals. També s'han produït destrosses a plantacions de menys de 5 anys d'ametllers i oliveres. Pel que fa a la mobilitat, a l'N420 a Caseres es dona encara pas alternatiu per despreniments. Encara són molts els abonats sense llum, destacant els veïns dels Gigallos a Camarles i el 150 a Horta de Sant Joan. S'han hagut de demanar generadors, de fet, al País Valencià. Les destrosses a les muscleres de la badia del Fangar i els Alfacs pel pas de Glòria són milionàries. De moment se calcula que se perdran 4 milions d'euros entre les pèrdues de producció i d'infraestructura. Estic molt disgustat perquè he fet una destrossa molt grossa. Inclús aquí ens ha fet desaparèixer una caseta que teníem aquí feia molts anys, però ha desaparegut totalment. Totalment desapareguda i arrastrada al port del Fangar, juntament amb desenes de fustes i tota mena d'objectes i parts de muscleres que Glòria va destrossar i arrastrar en el seu pas per la badia del Fangar. Ara la mar plana i tranquil·la demostra el resultat d'una llevantada que s'ha emportat per davant 2 milions d'euros de pèrdues entre la producció de musclo i ostra i les afectacions de les estructures a la badia nord, en la que se preveu que el 95% de vivers estiguin afectats, alguns fins i tot amb el 100% de la infraestructura destrossada. I calculem que aproximadament un 50% de pèrdues. Aquí contem que hi ha uns 800.000 quilos de producció, 800-900.000 quilos de producció de musclo i 350.000 quilos d'ostra. Calculem que les pèrdues han hagut d'anar sobre el 50%. Per tant, a més de les pèrdues de la producció, estan les pèrdues de les estructures que formen les badies. O sigui, s'ha de tornar a llevar tot el que s'ha fet valbé i tornar-se a construir les badies, badies que s'han construït de fa 40 anys, que s'havien fet els manteniments i al final pues, se tindran que fer de nou altre cop. En el cas de la badia dels Alfacs, la borrasca ha afectat en un percentatge més baix. Tot i així, tenint en compte la seva producció, també se preveuen unes pèrdues econòmiques d'entre 1,5 milions i 2 milions d'euros. Els treballadors asseguren que dels gairebé 60 anys que fa que hi ha concessions a la badia del Fangar, mai abans s'havia vist una llevantada amb la virulència que s'ha produït en els darrers dies. I el resultat? Muscleres trencades i arrencades. Jo aquí tinc uns 9-10 vivers i n'hi ha dos d'afectats pràcticament 100%. Primera caseta que es va fer, aquesta caseta tindrà pràcticament uns 45 anys, tenia aquesta caseta. És una de les primeres batalles que es va fer, i bueno, sí que estava una mica vella, però és que en els temporals que ha aguantat, i molts de temporals, i ventades i mestrals, en aquests temporals se l'han portat tota.
Aquesta imatge devastadora per als aquicultors es repeteix durant el recorregut a l'abadia del Fangà, unes afectacions que juntament amb les de l'abadia dels Alfacs ascendeix a 4 milions d'euros de pèrdues provisionals. Unes pèrdues que s'acabaran de confirmar durant la visita dels tècnics del Departament d'Agricultura i també la visita de la consellera d'Agricultura, Teresa Jordà, i el director general de Pesca, Sergi Tudela, que des del sector preveuen que vinguin el proper dilluns. En canvi, els camps de cítrics i oliveres corren una altra sort. Les fortes pluges i la fossa de la neu han omplert les cisternes que els permetran regar. Tant les olives com les clementines es troben al final de la temporada de la collita, pel que afecta poc aquests productes. Altres cítrics més tardans poden tenir més dificultats. Mentre el temporal ha sigut excepcionalment negatiu per als arrossaires per culpa de l'entrada d'aigua salada als arrossars del Delta de l'Ebre, altres sectors agrícoles de les Terres de l'Ebre surten més ben parats. La pluja i la neu han omplert les cisternes de rec i les principals afectacions són, sobretot, els camins d'accés a les finques. La collita d'olives es veurà poc perjudicada, donat que ja només queda un 20% per recollir, segons ha informat el gerent de l'agrícola del camp de Santa Bàrbara, Josep Lluís Cardona. Pel que fa als cítrics, les clementines segueixen la mateixa sort. Estan al final de temporada, tot i que la collita restant es pot haver perjudicat, especialment per les pedregades. Les varietats més tardanes sí que es veuran més afectades. El sector citrícola ja parteix d'uns preus baixos durant temporades anteriors, pel que el temporal podria obligar els agricultors a vendre la fruita encara més barata. I com ja hem dit, finalitza el temporal i és hora de fer un informe dels danys que s'ha sofert. L'Ajuntament del Tebre ha fet una quantificació aproximada de 9,5 milions d'euros de les conseqüències del Glòria. El consistori municipal demanarà la declaració del terme municipal com zona afectada per una emergència de protecció civil. Un restaurant inundat, platges i camins desapareguts i aigua salada onejant els arrossars. Aquesta és la imatge que ens ha deixat dos dies després la forta tempesta Glòria aquí, a la platja de la Marquesa. La reparació de les platges i la línia de costa, indemnitzar els sectors productius i les possibles pèrdues que puguin tenir i revertir els desperfectes del nucli urbà. Aquest és l'informe de danys realitzat per l'Ajuntament de Deltebre fins al moment i que ascendeix a 9 milions i mig d'euros, una xifra que pot augmentar. A banda de totes les destrosses del casc urbà i tot el que seria la pròpia dinàmica de la llevantada, estem parlant d'una xifra important de pràcticament 9 milions i mig d'euros, que seria el que s'assoliria per a poder ficar en perfectes condicions tot això. Una de les afectacions més greus del temporal ha estat que la maquinària de l'estació de bombes de Pal ha quedat sepultada per la sorra, inhabilitant així les bombes que són les encarregades de treure l'aigua dels arrossars. A aquesta incidència cal sumar que no s'ha pogut accedir el lloc perquè les zones han fet desaparèixer el camí d'accés a aquesta estació. Les bombes estan sepultades d'arena, estan completament taponades i no poden treballar i no poden funcionar i per tant no poden treure l'aigua. I aquestes bombes del Pal són un punt molt important per a treure l'aigua de tot el que és la zona dels arrossals i evacuar el poble també. Aquestes bombes són les necessàries per a treure l'aigua dels arrossals. Mentre no es poden treure per a aquesta part de bombeig, aquestes aigües fan pujar les desaigües de circumval·lació del municipi i que és una reclamació històrica que volíem que bombegessin el riu. Per tant, estem en 5 màquines de forma manual traient l'aigua de les estacions de lo que és el desaigüe de circumval·lació per poder que no s'inunden les cases de la trama urbana, perquè cada vegada puja més el nivell dels desaigües de circumval·lació i del nivell freàtic de la trama urbana del Tebre. En aquest sentit, al plenari de l'Ajuntament de Deltebre s'ha demanat la declaració del terme municipal com zona afectada per una emergència de protecció civil. Vam demanar la declaració de zona catastròfica per poder fer reparació a tots els danys. A Deltebre se li han sumat municipis com Sant Jaume d'Enveja, Alcana, Amposta, la Ràpita, l'Aldea i l'Ampolla, els quals presentaran als pròxims plens la moció de la petició declaració del terme municipal com zona afectada per una emergència de protecció civil. L'Aldea no s'ha escapat del temporal Glòria. Constants inundacions, la impossibilitat d'arribar al municipi, camins rurals i carrers anegats i grans pèrdues al sector agrícola del municipi. Unes conseqüències que, de moment, des del consistori municipal, està elaborant un informe per poder quantificar els danys que ha provocat el terme de l'Aldea. Podem dir que els pagesos estan avaluant, que ho sabrem en els pròxims dies, si es perd la collita. Hi ha moltes possibilitats que es perden. Aquest matí m'ho ha confirmat un que hi ha molts de jornals que pedrà molts jornals d'escarola
i se van inundar tots els camps. Per què? Perquè el barranc dels Pixadors, al tram final, va sobreixir juntament amb el canal que tot van desbordar. A tots els danys, cal sumar que l'Aldea també ha estat un dels municipis afectats pels talls de subministrament elèctric. Més d'un centenar d'abonats es van quedar 30 hores sense llum a les seues llars. L'alcalde d'Aldea, Xavier Royo, ha lamentat que Endesa no solucionés els problemes de subministrament quan se'ls va notificar. Les informacions que ens anava donant Endesa, sempre ens dient que en una hora i mitja estaria reparat, però així no era. Fins que al migdia vaig dir que prou, que això era insostenible i que els grups electrògens que jo exigia que a les 9 del matí estiguessin aquí, al final, insistint, van aconseguir que a les 3 de la tarda pogués tindre els primers generadors aquí, els primers grups electrògens. Els problemes i les conseqüències generades pel temporal protagonitzaran les mocions del ple municipal d'aquest dijous, consensuades conjuntament amb el partit Endavant l'Aldea. La moció que presentem al punt número 1 precisament parla de les averies elèctriques que han sofrit per temporal Glòria, però també parla de reclamar ajudes i reclament als pagesos que els han fet arribar en un banc que ens porten tota la informació de les àrees, de les hectàrees que tenen afectades i les possibles pèrdues, de la reparació de camins i també de les mesures que s'hagin de fer el Delta. En aquest sentit, l'Aldea també demanarà la declaració del terme municipal com zona afectada per una emergència de protecció civil. L'Ajuntament d'Alcanar també sol·licitarà la declaració de zona afectada per emergència de protecció civil per fer front al cost de totes les afectacions del temporal Glòria. Segons l'alcalde, Joan Roig, no tenen prou recursos econòmics per a tornar a la normalitat. De fet, destaca que l'impacte de la tempesta ha sigut tan virulent que ha modificat tota l'orografia de la costa del terme municipal. El mar ha engollit el passeig i el mur de la costa i ha cobert de pedres i còdols la carretera i el parc infantil. A més, hi ha diversos habitatges i camins afectats. Una altra de les accions que Roig destaca que cal fer és adequar el port marítim, que actualment no pot fer front a les llevantades d'aquest tipus. El govern espanyol assegura que la situació a l'Ebre supera els pitjors dels escenaris possibles imaginats. Així ho ha afirmat el secretari d'Estat de Medi Ambient, Hugo Morán. El mateix president, Pedro Sánchez, ha anunciat que aquest divendres s'activaran els mecanismes per resoldre les urgències. Des del govern espanyol s'avisa que situacions meteorològiques com les viscudes aquesta setmana seran cada vegada més comuns. El president Pedro Sánchez ha sobrevalorat en helicòpter el litoral ebrenc per comprovar els danys del Glòria. Ha estat el Maresme i després un sobrevolat també el Delta de l'Ebre, acompanyat per la delegada del govern a Catalunya, la senyora Teresa Cunillera, i d'alguna manera perquè una visió aèria es podia fer una idea molt acurada de quin és l'estat de la qüestió. No? Ha demanat unitat i cooperació lleial i ha avançat que el govern activarà aquest divendres els mecanismes per resoldre les urgències. El subdelegat del govern espanyol a Tarragona constata que l'illa de Buda i la platja de la Marquesa són els punts més afectats i assegura que s'actuarà d'immediat. Ara que ja començarem a actuar a Buda immediatament, perquè com que ja estàvem actuant allà, continuarem en l'actuació adaptant-nos a les noves circumstàncies i després mirarem en funció de l'urgència en actuant a la resta dels trams de costa afectats. No? Vull dir, d'alguna manera, en quant al Delta, jo crec que això o més important, a part de recordar i donar a conèixer els alcaldes i els ajuntaments, com farem en tota la província, les línies d'ajuts que han estatals per emergències i després les que es poden anar-se acollint tant els municipis com els particulars. Les actuacions d'emergència aniran en paral·lel a les accions que fa temps que reclamen i que s'estan consensuant a la taula amb alcaldes, regants i representants polítics. Cal, evidentment, d'acord amb les diferents administracions i amb els agents del territori, comunitats de regants, per suposar els municipis, etc., mirar de buscar una solució de consens i fer les inversions necessàries. Nosaltres estem participant en la taula de consens del Delta com a Administració General de l'Estat, també és el Govern de la Generalitat, i evidentment estem en aquest diàleg i en aquest debat per mirar de com enfocar tot això.
malgrat això no hem deixat de fer actuacions. Hem fet un tram de camí de guarda a la badia dels Alfacs fa un temps, hem estat actuant a Buda i hem estat actuant en altres indrets i, per tant, no deixarem d'actuar en tot el que és la protecció del delta, però cal cercar una solució que d'alguna manera doni una certa tranquil·litat a la gent del delta davant del que és l'augment del nivell del mar, en definitiva els efectes del canvi climàtic, afegit al procés de subsidència del propi delta. Una de les prioritats a hores d'ara també és accelerar el procés de buidatge dels arrossars inundats d'aigua salada. I qui també ha sofert la violència de la borrasca Glòria han sigut els animals, concretament els bous i les vaques de la finca de les Olles situada a l'Ampolla, que amb les fortes precipitacions van quedar inundats. De fet, el ramader Pedro Fumador, lo Charnego, els va haver de rescatar i assegura que, a no ser per la ràpida actuació feta, molts bous haurien mort ofegats. Aigua fins la panxa i en busca de terra ferma. Així estan hores després del fort temporal les vaques i els bous de la finca de les Olles, uns animals que han sofert les fortes pluges de la borrasca Glòria i que ni tan sols amb les bombes d'aigua i els 2 metres d'altura per 4 d'amplada de terra que envolten la finca han impedit que s'inundi. Veig que els bous començaven a pujar, uns bous que tinc aquí arrimats més a la caseta, començaven a pujar i veia que el nivell començava a pujar desorbitadament cada 10 minuts, clar, l'aigua caia, i veia que els màrgens anaven tapant màrgens elevats de 2 metres que tinc, perquè les antes bous s'agiten, que tipus carreteres, i dic, això no és normal. Me'n vaig cap a dins la finca, entro en el tractor per dins la finca i vaig veure que hi havia un centenar d'animals aislats, unes vaques i uns ovillos. Me vaig tindre que tirar a l'aigua, un metro, metro i mig de fondària, en l'aigua que caia, perquè ahir no es veia un metro, era un bancall, i vaig tindre que treure els animals, si no s'haurien ofegat. Vull dir, la veritat és que avui haurien sent animals ofegats en aquesta ganaderia, segurament. El Charnego assegura que està molt decebut amb les administracions, que destaca no s'han preocupat per la inundació que han patit. No tenim cap respecte a aquests animals, perquè això és molt fort, i nosaltres no és que volguéssim ajudar, però una mica de respecte. Es començant pel Departament d'Agricultura, Medi Ambient, la delegació del govern, l'Ajuntament de l'Ampolla, què menys? Cap respecte, ningú. Jo pregunto, on estan els animalistes en aquests moments? Si no els animals. Han traut un munt de fotos d'això i d'allò, però això és un drama. Si en vez de que mon fill és jove i valent, el que va fer ella ahir, que no puc fer-ho en aquests moments, mos haurien quedat avui en 100 animals, estarien perdent l'aigua flotant. Els propietaris de la finca de les Olles asseguren que fa més de 20 anys que la tenen i que mai els hi havia passat un fet semblant. A continuació, repassem altres informacions del temporal en un format més breu. L'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya habilita un visor per comprovar l'extensió de les inundacions al delta de l'Ebre. L'eina servirà per a fer una primera aproximació a l'extensió de les inundacions, que es completarà en els dies vinents amb vols fotogramètrics d'alta precisió. Ho ha traslladat el conseller de Territori, Damià Calvet, que s'ha reunit avui amb alcaldes del delta. El conseller Shakir El Homrani assegura que les administracions han de treballar conjuntament per reparar les afectacions més urgents, però també per saber quines seran les necessitats del territori i del teixit econòmic i social amb una mirada més llarga. Ho ha dit en una visita a la Terra Alta amb la presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llauradó, qui ha posat a disposició dels municipis línies d'ajuts que poden arribar a 50.000 euros per cada poble. La Plataforma en Defensa de l'Ebre ha reclamat que es deixi participar als diferents actors socials en les propostes i debats per trobar solucions definitives als problemes mediambientals del delta de l'Ebre. La plataforma denuncia especialment la política i la gestió de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i del Ministeri de Medi Ambient, que han ignorat històricament la problemàtica del tram final de l'Ebre. L'entitat Campanya pels Sediments reclama que la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre redacte i posi en marxa un pla de sediments a ser transferits des de l'embassament de Riba-roja cap al delta de l'Ebre. En la mateixa línia, investigadors de l'IRTA alerten que els sediments que podrien alimentar el delta i evitar-ne la recessió no arriben perquè es queden retinguts en els pantans com el de Riba-roja i Mequinensa. Després del temporal Glòria, GPEC recorda la importància de la planta Simodesea o Corretjola per conservar la sorra del litoral i insten els ajuntaments a no treure-la. Detallen que moltes d'aquestes plantes han aparegut pel temporal i que és la millor fixadora de sorra de les platges que existeix.
L'empresa Balfego ha constatat que des de la superfície no s'aprecien desperfectes a les seues instal·lacions de Tonyina Roja situades davant la costa de l'Ametlla de Mar, tot i la virulència de la borrasca Glòria que ha afectat a la zona durant les últimes hores. L'Ajuntament de l'Ampolla ha demanat a la població que s'abstingui d'esquarterar i consumir les tonyines mortes que han aparegut a les platges del municipi arrossegades pel temporal de llevant. Els exemplars de tonyina no són aptes per al consum humà, segons el Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació. El Col·legi d'Advocats i Advocades de Tortosa ha enviat un comunicat en què se solidaritza amb els afectats i afectades per Glòria i sol·licita la declaració de zona catastròfica a tots els espais damnificats. També exigeix a totes les administracions públiques la màxima implicació i ajuda econòmica. Hi ha un lloc on milers d'il·lusions es fan realitat. Les dels que gaudeixen de la vida, dels canvis, de la tecnologia. Vine a CaixaBank i fer realitat les teves il·lusions. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Els Mossos d'Esquadra demanen ajut a la ciutadania a través de les xarxes socials per trobar una menor desapareguda a Tortosa. Es tracta d'una noia que s'anomena Lujan, de 14 anys, i va desaparèixer el 21 de gener. Fa 1,57 d'alçada i té el cabell fosc ondulat. Com a tret característic, sempre porta els cabells recollits. En el moment de la desaparició portava una dessuadora gris amb lletres negres, texans blaus i sabatilles negres. I ara anem fins Madrid, perquè prop de 11.000 visitants recorren la 40a edició de Fitur, la fira més important del sector turístic nacional i internacional. Madrid és la seu d'aquesta trobada, on participen més d'un centenar de països i regions del món. El turisme esportiu és enguany el focus de l'estand de Catalunya, on les Terres de l'Ebre també són presents, tot potenciant el seu entorn natural i esportiu. Les Terres de l'Ebre s'exposen a la fira més potent de turisme. Es tracta de Fitur, una fira de turisme que acull Madrid des del 22 de gener i fins al 26. La gastronomia, el patrimoni, la cultura i la marca de la reserva de la biosfera són els principals actius de les Terres de l'Ebre, els quals es potencien des de l'estand de Catalunya i l'aixopluc del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona. En aquest sentit, des del Govern de la Generalitat han assistit a aquesta fira, però amb el cap i el cor a Catalunya, a causa de les greus afectacions que està deixant al territori català la borrasca Glòria. Estem aquí amb el cap i el cor, evidentment, a Catalunya, amb tot el que està passant. Volem donar el missatge a operadors turístics, a xarxes en general, que aquest any rècord que hem tingut, aquest 2019, volem que l'any 2020 també ho continuï sent. Malgrat tots els malgrats, aquest 2019 hem estat, com dic, any rècord en despesa. Creixem en reputació, ho volem seguir sent. Des del departament és ja posar aquests 20 milions que hi ha per finançament d'infraestructures turístiques doncs, a l'abast, prioritzant el que són aquestes zones més perjudicades i després la bonificació d'interessos de finançament, també aquests més de 3 milions, bonificació d'interessos, ja prioritzant de manera absoluta doncs, el que són aquestes zones. Des de la Diputació de Tarragona, concretament del Patronat de Turisme, cada any aposten per la Fira Fitur, ja que serveix per retrobar-se amb empreses públiques i privades i recordar els actius que té tant les Terres de l'Ebre com la Costa Daurada i el Camp de Tarragona. De fet, la Fira compta amb la presència de més de 150 països i regions del món. Moltes vegades és també un retrobament entre empreses en sector públic, privat del nostre territori i de l'estat espanyol, però també d'empreses de fora i, per tant, doncs, és un molt bon moment per doncs, difondre tot allò que aquells actius que tenim en el territori que són cada vegada més i els quals doncs, ajuden a que cada vegada ens visiten més turistes d'arreu del món. L'estand de Catalunya es focalitza en guany amb el turisme esportiu. A les Terres de l'Ebre, el cicloturisme és un dels esports que s'ha volgut potenciar, ja que dona moltes possibilitats per aprofitar l'entorn natural i la via verda. I fins aquí l'Ebre Notícies d'aquest dijous 23 de gener. La informació continua a ebredigital.cat. Abans, però, els deixem ara amb el segon dels reportatges especials amb totes les imatges que hem pogut anar recopilant des del minut 1. Continuem amb les conseqüències de les pluges que ha afectat tot el litoral ebrenc. Gràcies, com sempre, per la confiança i fins demà.